capaços de fusionar la sardana i el reggaeton. Els nostres convidats són dos amics i músics mataronins que van néixer sense voler. Diuen que venen from the deep roots del Maresme Lands per portar-nos trapetón. Formen part de l'anomenada Generació Z i a les lletres de les seves cançons afirmen que enyoren dinar a Ca la Iaia quasi cada diumenge, que tenen una casa que no té piscina i també asseguren que tenen un coti ben salsero. Comencem fent un parèntesi amb l'Oriol i el Xavi, amb el Xavi i l'Oriol. De l'1 al 10, com esteu? 10. Un 10. Un 10. Fantàstic, impossible començar de millor manera. La pregunta és de rigor, perquè tenim un debat. De tiets, de tallets, els tiets... Els tiets, no? Ja que som aquí. Els tiets una mica de forma... Més casual, no? Més de tu a tu. Sí, més de tu a tu, però totes són correctes. Està molt bé, perquè és un nom que se deixa declinar de moltes maneres, no? Per què vau triar aquest nom? El vam triar per WhatsApp. Va ser una mica... Perquè teníem un altre nom que, bueno, venia d'un grup de WhatsApp que teníem amb uns amics, que érem quatre, i clar, vam posar a fer música l'Oriol i jo, i llavors vam dir... Creem un altre nom, no? Potser perquè els altres dos no hi són, llavors hem de buscar un altre nom. I ell em va escriure un WhatsApp ficant The Tiets, però clar, jo vaig interpel·lar The Tiets, però ell en el seu jo cap... Jo crec que The Tiets o... The Tiets. Diferent. Clar, ho vam decidir per WhatsApp, ningú ho va pronunciar, no? I allà es va quedar i fins que jo crec que la primera entrevista ens ho van preguntar i no sabíem què respondre. Està molt bé, però perquè us agrada la sonoritat segurament també, no? Sí, bueno, ens dèiem tiets també. Us ho dèieu entre vosaltres. Com qui diu... Bro. Bro, sí, com el bro anglès, doncs tiet català. Molt bé, la versió catalana del bro, a veure si es posa de moda, els tiets en lloc de bro. Us vau conèixer molt d'hora, som amics de fa lluny, als 3 anys, pel que sabem, no? A l'escola de música, on tu, Oriol, vas aprendre a tocar... el clarinet i tu, Javi, el saxo, que a més els dos són instruments de vent. Sí, però ens fa gràcia, perquè ho he explicat alguna vegada, que la professora de música, a més la de música, us va dir que no arribaríeu a res. I guaita-te'ls, no? Ens hauries de veure en aquelles èpoques, eh? Home, amb 3 anys, quasi bé l'instrument devia ser més gros que vosaltres. No, amb 3 anys fèiem... unes altres coses. Ta-ta-ti-ti-ta. No, va ser més endavant. Jo me'n recordo quan vam dir això en una entrevista i recordo el moment exacte en què ho va dir la professora, que va ser després d'un dia on... l'havíem liat molt, llavors ja hauria estar absolutament desquiciada amb nosaltres dos i va dir, és que vosaltres dos no arribareu a res. Home, és que clar, me'n recordo que fèiem exàmens de solfeig, d'harmonia i tal, i és que ni ens entarà, o sigui, no ens n'entaràvem. Anàvem a l'examen i se'ns donava fatal, i tothom treia un 8 i nosaltres treiem un 2, però ens era igual perquè ens ho passàvem bé. Al final era el meu amic de música i jo era el seu amic de música i ens trobàvem allà cada dos cops a la setmana i ens ho passàvem superbé. Està molt bé perquè aquesta era la part dura de la música, segurament, no? Aquesta part de curro més disciplinar, no? Havies de passar pel túnel, no? D'aprendre una mica de base per després passar-t'ho bé. A la part maca, no? Que de fet és la que heu agafat i la que heu dedicat més. Ho deia en la introducció, heu fusionat la sardana i el reggaeton, heu posat en marxa aquest coti per coti espectacular d'entrada, que no només s'està escoltant tantíssim, sinó que a més està provocant reaccions absolutament imprevistes, que és colles sardanistes ballant el reggaeton i joves que estarien ballant el reggaeton ballant sardanes. Com es barreja això, una cosa tan aparentment d'una altra època com és la sardana, amb una música tan urbana, tan jove com és el reggaeton? Doncs és fort perquè va tenir una rebuda molt bèstia. Sabíem que podia trencar una mica esquemes i trencar una mica els caps de qui ho escoltés, però mai saps fins on arribarà, no? I vam flipar que l'endemà, és que jo crec que la mateixa nit, que era Carnaval de Solsona, allà ja ens van arribar els primers vídeos de la gent agafant-se i ballant sardanes, allà tothom ben mamat. I ens van arribar vídeos també de campionats sardanistes que ho ballen tant els avis com els més joves i places de poble, discoteques. O a les 6 del matí quan tanquen una discoteca, no? Que això, 50 joves de 20 anys es foten a fer una rotllana amb una sardana. I crec que era impensable. Però és una cosa insòlita, perquè són com dos universos que no estan en contacte
tacte que de cop els hi poseu, és no? És agafar les tradicions catalanes amb la modernitat de la música en català, que és ara mateix que s'està fent el reggaeton com a gènere més extès. Sí, les músiques urbanes, no? Exacte. Sí. I es barrejar dos conceptes que potser la sardana és algo que teníem més oblidat, no? I que el jove, sobretot, ens queda molt lluny. Clar. I apropar-ho una mica, desridiculitzar-lo... I també que per patrons musicals no estan tan lluny, no? Al final, l'any passat el Dami va fer una banera i al final una banera és com un reggaeton, però si agafessis el mateix ritme i el baixessis de tempo, no sé, 20 BPMs. O sigui, que no estan tan lluny l'un de l'altre, no? És veritat, encara que els universos sembla que sí que ho estan lluny, els no? Universos, però quan sí. Ho sents a cot i per cot i de cop que entri la melodia de la sardana és com si fos una sonoritat que quan la sents... Sembla obvi, no?, que a ningú no se li hagués acudit fusionar una sonoritat que en el fons és tan moderna amb una música que ho és, no? Sí, és a dir, no és tant la sardana com a peça, sinó la sardana com a sonoritat, també, sí, no? I els instruments que s'usen, també. Són els instruments, el tipus de melodia, com està tocada, perquè té... com, filigranes, com moltes filigranes, que fa la tenora, sobretot. No, i sobretot en el tram final de la sardana, que és quan se crida els salts, podríem dir-ne, no? Exacte. Que és una mica... No he agafat la part, diguem-ne, que dolça, suau i tranquil·la de la sardana, no. Sinó justament la dels trams finals, que són molt eufòrics, podríem dir-ne, no? Sí, està també una mica barrejat. Té algun punt de passodoble, també, el fet dels plats i la caixa redoblant. És una mica més pujat, no? Però ja volíem buscar una eufòria col·lectiva amb la cançó aquesta. Està molt bé, i segurament la primera reacció s'està produint justament per això, no? Per quasi bé la vida de la música, més que no pas l'audició, no? Perquè segurament està funcionant més en actes o en esdeveniments així que no només l'escolta pausada per Spotify, podríem dir-ne, no? Sí, és una música que convida a ballar. Sí, és la típica música que tu vas a fer un dinar amb els teus amics i després del cafè i el no sé què, vinga, va, posem música i una mica entra la broma, acaba sortint aquesta cançó i tothom entra la broma, acaba ballant sardanes, però les acaba ballant, no? Que al final... Directament, que és el que fa gràcia. Això és l'important, una mica, no? Que potser així, entre la conya dels amics, ens posem... A veure com es feia això, com era el pas... A veure els passos, busquem un vídeo a YouTube. Una persona de 20 anys o 18 anys ja estigui fent com aquest esforç d'intentar recuperar aquesta tradició tan antiga i que fa 3 setmanes semblava totalment, o sigui, impossible, sí. No? De que revisqués alguna cosa així en una societat moderna com la d'ara, doncs ho estan fent, i això és increïble. És increïble perquè no necessita massa teoria, sinó només deixar sonar la música i veure què és el que provoca, no? Sí. Escolteu, heu parlat una mica del trapetón i ens agradaria que ens ho expliquéssiu una miqueta, no? Aquesta barreja de trap, de reggaeton i de dancehall. Expliqueu-nos una mica, perquè és una cosa molt singular, no? Sí, trapetón és una paraula que ens vam inventar quan vam començar el grup, perquè fèiem com un estil que s'apropava al trap, però també s'apropava al reggaeton i altres coses i no sabíem com definir-ho. Moltes altres coses. I jo crec que un cop en alguna entrevista vam dir trapetón i el nostre primer EP es deia trapetón també i ja és una paraula que se'ns ha quedat allà i potser definia una mica més la música que fèiem al principi, que era algo més fosc, més... Més urbà, diguéssim. Underground. I al final aquest trapetón ha anat evolucionant amb els anys, igual que nosaltres ens hem anat fent grans i hem passat de tenir 20 anys ja a 24, no, 25. Grans, sí, però al final és una edat que canvies. Està molt. Clar. No? Amb 19 anys ets... Ets un gamberro. Sí. Amb 19 anys ets un gamberro i amb 25 tens el cap una mica més amoplat, no? Sí, ja no tan gamberro, però gamberro més elaborat, podríem dir, no? Sí. Perquè té un punt de gamberro aquesta fusió de la música, també, sí, no? Clar, sí, clar, ens deixem endur pel que sigui, no? Encara crec que és la gràcia dels tiets, que no tenim gaire por a cagar-la, no? I fem les coses amb cap, però per això deixant-nos emportar. És una mica el que heu fet també en l'últim disc, que és Epic Solete, que és també una mica una barreja tentativa de moltes coses, no? Perquè tampoc no és només un model que repeteix amb totes les peces, sinó quasi bé com si cadascun fos una mica una provatura, no? Sí, o sigui, al final nosaltres venim d'un background musical on hem escoltat i hem tocat
hem interpretat molts tipus de música, no? O sigui, des d'haver començat tocant mil estàndards de jazz a després haver fet bossa noves, haver tocat molt de latín, haver tingut la nostra època amb el reggae, haver tingut la nostra època amb el rap, és com... Som molt d'això, de tenir èpoques i d'impregnar-nos moltíssim durant aquest curt temps no, del gènere que estiguem escoltant. I va ser una mica el fet de concebre aquest disc amb temps, no, de dir, anem a fer un disc amb un any i mig i sense pressa, calmat, anar fent, que ens va poder permetre fer, doncs, no sé si eren 17 o 18 cançons, i d'aquestes 17 o 18 cançons doncs, anar filtrant i anar dient, vale, d'aquest gènere o d'aquest tipus de sonoritat ja tenim una cosa, doncs agafem la millor d'aquest tipus de sonoritat, no? D'aquest altre tipus un altre, llavors vam anar fent com una mica un puzzle i anar descartant i anar triant una mica entre el que teníem i va acabar quedant Epic Solete, que per mi és... o sigui, estem supercontents, és increïble perquè tens cançons per tots els moments del dia, per tots els tipus de persones, pels tipus de tarannà, tipus de gènere, o sigui, hi ha de tot. No és el que més sorprèn, no? Que tots els discos tenen un tret unitari, no? Però que aquest justament la seva força és la seva dispersió. Sí. I ara quan recordava una mica les bases de les que us en nodriu de música, parleu de coses tan diferents com el trap, com el jazz, com la bossa nova... És de tot això que bebeu? De tot, absolutament. De tot. Sí, és el que et dic, és que nosaltres som d'aquest tipus de gent, no? que tenim durant curts períodes algo molt intens, no? I quan escoltem, no sé, Tini o Maria Becerra, que són les dues noies argentines del reggaeton argentí que ho estan patant ara, doncs ens passem una setmana i mitja sencera escoltant Tini 24/7 i com... allò dient, vale, qui utilitza no sé què, analitzant una miqueta també la música. Sí, al final tenim també una visió diferent, no, de la música. Sí, això. Com clar. És algo que ens passa als músics i sobretot a la gent que és més productora, que ja no te l'escoltes en global, no, de dir, aquesta cançó m'agrada, sinó que li vas desgranant moltes coses i al final és part del procés, com dir, vale, d'aquest grup això m'agrada i d'aquest això m'agrada, però en canvi això potser no va tant amb mi. I al final qualsevol artista el que fa és anar agafant referents i acaba fent una obra. Identifica també una mica, jo què sé, si ens ve un amic que porta també 3 setmanes escoltant una cançó, doncs fer com l'exercici de dir per què? Per què l'ha atrapat, no, aquesta cançó? Què té aquesta cançó? Que el pugui fer escoltar tantes vegades i tan sovint. Quan no? Tu identifiques, llavors agafes aquell punt en concret i te'l portes al teu terreny. I el mescles amb allò que té l'altre artista, que també m'agrada molt, i al final acabes fent el popurri en català que fem nosaltres. Està molt bé. I en català, perquè justament bebeu de tot arreu, però hi ha una cosa que singularitza, òbviament, és que ho feu en català. I a més, defenseu de fer-lo en català sense complexos i sense que calgui cap justificació. Heu dit que canteu en català perquè és la vostra llengua materna. Sí. Com ho reben els joves el que feu música d'aquesta manera en un àmbit en el que molt generalment o molt genèricament no és prioritàriament en català i que sigui en català? Jo crec que s'agraeix, no? Crec que vam començar també, sobretot, a fer reggaeton en català perquè nosaltres estàvem als copeos, que li diem a la prefesta, abans de sortir la disco, allò que estàs sopant o fent unes cerveses, i sempre hi ha un altaveu i sona reggaeton normalment. I jo recordo quan fèiem trap i això, coses més fosques, que un dia vaig fer el clic i vaig dir, tio, és que no tenim música d'aquest tipus per escoltar en un copeo que sigui en català. I allà va allò que comences a rumiar i un dia va aparèixer tinc una casa que no té piscina, que és el nostre primer reggaeton, que ja va ser on vam descobrir aquesta sonoritat. I ja va ser on els joves es van enganxar, no? On tothom va caure en el fet que és música moderna feta en català. No te n'adones segurament de la importància fins que la sents, no? És a dir, ostres, referents en tant tipus de música urbana i tampoc no n'hi ha tants en català, no? I que n'hi pugui bé pel copeo i per tantes altres clar, coses. Per sort cada cop n'hi ha més, que al final és això del referent, no? A la que surt algú a fer-ho a tu et fa menys vergonya continuar-ho. I com que ara és tan fàcil fer música, no? Que amb un ordinador i amb aquest micro podem fer una cançó. Directament, sí, sí. No?
Us sentiu una mica relleu d'una tradició? Perquè en les darreres dècades hi ha una gran tradició de música catalana, segurament com un gran boom. Sempre es parla de la nova cançó, però pràcticament ens hem d'anar al paleolític, eh? Però només... Amb tots els respectes, eh? A més, formem part de la meva generació. Però només que parlem dels 80-90, amb Sopa de Cabra, Sau i tants altres, no? Els 2000, Amics de les Arts, Manel, etc. El 10, Catarres, Doctor Prats, Oques Gràcies, tants altres. Però ara estem en la tercera dècada, en la dels 20, en la que esteu vosaltres, Ginesta, Figafau, Eslil Dam i tants altres, no? Us sentiu una mica també part d'aquesta tradició? És a dir, aquesta tradició de la música catalana de les darreres dècades és també d'on poeu? Sí, al final és una mica, és un llegat continuista, però una mica remarcant la identitat pròpia d'aquesta escena, no? És a dir, com bé deies, doncs als 2000 hi havia l'escena del rock català, no? I era com... Exacte. I era l'escena, i era allò, el que estava de moda, era el mainstream, no? Per dir-ho d'alguna manera. Llavors vam passar en el model d'aquest xaranguista mestissatge, trompetero, però hi ha arribat un punt on no té sentit que allò segueixi, no? Perquè al final les noves generacions no escolten allò i tampoc tenen un referent fora d'aquells quatre grups que faci això. I què escolten ara els joves? Escolten Bad Bunny, escolten Ozuna, escolten Mike Towers, Quevedo i els mil altres. Sí. I és important que tinguin gent fent això mateix amb la seva llengua materna, però perquè és el més normal del món. O sigui, és que la cosa és que no hauria de ser una cosa estranya. No? Sí, no? Sí, vull dir, oi que hi ha gent a Polònia fent cançons en polonès de l'estil trap? Segurament sí, pues, perquè és algo normal, no? Perquè la gent, al final, el gènere és el gènere, l'idioma tu el poses un cop es cruça la lletra, no? Escolteu, sobre el darrer disc, l'Èpic Solete, cançons d'estiu, cançons felices, cançons d'amor, és un disc molt solar, no? Hi ha discos que són, com ens deies, més durs o més foscos, hi ha discos més melanconiosos, més grisos, més nocturns, aquest és un disc solar, no? És un disc de Costa Brava amb les finestres baixades i amb l'aire a la cara un dia assolellat... És una mica com una imatge que ens hem anat creant també durant els anys, també pel fet de viure al Maresme. Clar, l'imaginari. Que té aquest imaginari de platges i de palmeres i d'hamaques. I al final és una cosa que va inherent a nosaltres, no? El so aquest més tropical, per molt que de tropical no en tinguem res. Sinó... Tropical del Maresme? Sí, sí, no? És l'únic que tenim, però... però és una mica el que ens surt, no? Música feliç, que et posi de bon humor, però que alhora hi ha peces també que et toquen una mica el cor, no? Que són més melancolioses i més boniques. Heu fet també cançons d'amor en el disc, eh? Parlem molt de l'amor, però parlem molt de l'amor des de molts punts de vista i de molts tipus d'amor, no? O sigui, a mi sempre m'agrada fer com la comparativa amb els dos solos que tenim en el disc, que és Desembre i Olivia, quan ella, Olivia, tracta l'amor, però tracta l'amor des de la perspectiva familiar, no? Del tiet cap a l'amor que sent cap a la neboda, i a Desembre és cap a... O sigui, una parella normal, vull dir, l'amor que hem conegut sempre, no? Però que hi ha moltes maneres també de... El tonteo també és amor, no? Però és la picardia... És la prèvia de l'amor. És la prèvia de l'amor. El que he trobat a faltar és el post-amor. Sí, després. Sí. Està, no? està com tractat des de molts punts de vista. Està molt bé perquè té una mica a veure com amb la música, no? Aquesta necessitat d'agafar coses diverses, de també amb l'amor, veure una mica que quan diem amor, diem una paraula, però diem moltes coses molt diferents, no? Des de la prèvia fins al després, no? Escolteu una cosa, de l'àlbum Animalari Urbà, que ens interessa molt, perquè el vau produir amb 12 musicacions de poemes, de poemes del barceloní Enric Larreula, fetes per vosaltres, amb la col·laboració de músics, en realitat, d'arreu del territori, i que va ser un encàrrec de la Bressola, la línia d'escoles en català de la Catalunya Nord. Com va néixer això i com va ser el procés? Perquè és realment un disc memorable. Va ser una època molt maca, realment, perquè ens va obrir
tot un món de coneixements també de la Catalunya Nord, que no coneixíem. Quasi que no sabíem res de què passava allà, i per sort vam poder pujar a Perpinyà, ens van ensenyar a les escoles, clar, vam conèixer els nens i nenes que estudien allà, i els profes, i vam conèixer la realitat que tenen allà, no? Que el català s'està perdent i que ells fan aquesta feina d'intentar mantenir-la, i crec que fan una molt bona feina, però s'ha d'anar més enllà, no? I al final el projecte aquest de l'Animalari era donar música, el que dèiem, de donar música actual al jovent d'allà, no? En català, i vam musicar uns poemes supermacos de l'Enric, i vam intentar tenir una mica veus d'això de tot Catalunya, perquè hi haguessin doncs, tots els accents i tots els tipus de parla, no? Com va ser rebut allà, a la Catalunya Nord? Molt bé, sorprenentment molt bé. Allà els hi passa una cosa, i jo crec que també va una mica amb el que diu l'Oriol, que és que els últims anys havíem fet el disc aquest amb cantautors que no connectaven gens amb el jovent, no? I crec que hi ha cert estigma amb el tema del català, perquè tu anaves, o sigui, vam anar a les escoles i era estrany, perquè els que parlaven millor el català eren els nens petits. Impressionant. Perquè els nens petits no tenien cap tipus d'estigma sobre la llengua, i al final ells els ensenyaven i escoltaven les cançons del disc i s'ho passaven bé i les cantaven i pronunciaven la R perfectament. I a mesura que s'anaven fent grans és com que agafaven molta més distància. Sobre la llengua, com si la concebessin com friqui. Si parlar en català allà és de friquis i parlar en francès és de guais, no? És a dir, el profe et pregunta una cosa, tu li respons en català, però quan et gires a parlar amb el company li parles en francès. Llavors era una mica aquest repte de dir, anem a intentar connectar amb aquesta gent que potser té 16-17 anys i fent tipus de música que poden arribar escoltant el seu dia a dia, escoltant, jo què sé, Travis Scott, que fa trap, doncs una mica portat al terreny més familiar. I jo crec que va funcionar, perquè després anàvem pel pati de l'escola i els nens estaven bojos. Sí, ser els herois, no m'estranya. Jo crec que no sabien qui érem, però com que... Però ho van aprendre de seguida. Diuen que és algú... No? Però va funcionar. Escolteu, acabem el parèntesi amb un joc, quasi bé un pim-pam-pum, amb preguntes molt curtes i també respostes, us en demanem, molt breus, que és amb un qüestionari, que és el qüestionari Proust, que és una barbaritat, perquè són 30 preguntes que no farem, que us n'hem triat només algunes. És un qüestionari del segle XIX a França, que és molt ràpid, i per tant us faig pregunta-resposta per suggerir-vos una cada un. La primera, què és el que més estimeu dels vostres amics? La familiaritat i l'estar a casa. El sentir, o sigui, els peus de plom, molta part ve donada pels amics. Magnífic. I el vostre principal defecte? Home, potser que una mica desastres, sapastres. Sí, el caos. El caos. I el vostre somni de benestar? Jo vull estar una mica tranquil, sí, no? Com establir alguna cosa i continuar treballant, però que no tinguis la sensació de que tot és inestable, no? I viure bé, tranquil i a prop de casa. Està molt bé. Quasi bé podria ser la resposta a l'última, però provem-ho. Què és el vostre lema? Podríem dir aquest mateix, Visca Mataró. No, visca Mataró i glòria a les santes. Fantàstic, doncs ho deixem aquí, tanquem el parèntesi. Moltíssimes gràcies, Xavi i Oriol i Xavi. A vosaltres. Els tiets.